L'agricultura i la ganaderia de Menorca és una feina de cents d'anys de persones, moltes generacions de Menorca que han fet feina per aconseguir-ho. Fa uns 40 anys, o fa no tant, en llocs, pràcticament tota Menorca estaria en actiu, totes les finques de Menorca. Tenien propietari, tenien pagès, estratos normalment sempre eren a mitges, el normal de tota la vida. El senyor o propietari posava la finca i el pagès vivia allà, feia les feines del camp, es repartien a parts iguals els gastos i els beneficis. Encara estem en un sistema ancestral de mitgeries. La manca d'iniciativa moltes vegades ve perquè la majoria de finques són dos socis, un propietari i un pagès. Si el pagès vol canviar i el propietari no, evidentment no es canvia. Si el propietari vol canviar i el pagès no, el pagès acaba fora de l'explotació, evidentment. Per això és un sistema totalment obsolet. És una de les traves més grosses de perquè el sector no canvia tant, més de veres del que ha canviat. Quan vas a una finca a mitges, no vas a fer el que vols, vas a fer el que se fa en aquella finca. I el que se fa és el que el propietari diu. Una SRM, Societat Rural Menorquina, a sol treus a la península o hasta inclús a Mallorca i no saben què és Societat Rural Menorquina. Clar, sol van inventar senyors d'aquí. Sabien per què ho feien, eh? Paga't s'estima és pagar la meitat de tot el que hi ha. Però quan te'n vas no te pots endur la meitat de tot el que hi ha. Ho has de deixar. Nosaltres som feliç. Teníem vaques de llet. Feien formatge pel caserío, encara era l'època del caserío, estaven en marxa i tal. Dava uns anys que la llet es pagava bé, o no és que la llet es pagués bé, és que els costos eren més petits. I clar, podies produir, si havies de comprar menjar ho podies comprar, però clar, quan els costos van anar pujant, també es va que hi havia quotes lleteres que s'havien de complir, perquè si no se complien tenies sancions. El gran problema era que quan baixava la llet augmentava la producció, perquè la gent el que necessitava era guanyar el mateix que guanyava abans de baixar la llet, i això ens va fer arribar a 78 milions de litres, així de clar. El caserío li podies dur el que volguessis, però quan el caserío va acabar, clar, no t'ho durs, si no el caserío no ho vol, ho feim. En aquests moments devem estar en uns 62 milions de litres. Entre les reconversions que s'han fet, les finques que s'han tancat i tot, han baixat. Quan era petit hi havia molta gent al camp i ara pues, s'ha anat abandonant a poc a poc, a poc a poc, a poc a poc. I un abandono sense activitat agrícola vol dir abandono de parets, vol dir abandono d'elements etnològics, abandono de moltes coses que són fonamentals. Si el lloc segueix funcionant, pues, aquestes coses se mantenen. Avui en dia, senyors aquests que compren llocs, els estrangers, els francesos, sobretot, aquest tipus de senyors no en volen de vaques. Van a sembrar vinya o van a sembrar oliveres o... Duen un altre sistema, que segurament anarà bé també. Aquesta gent tenen els seus tècnics i es posen en ecològic. L'assumpte canvia, sí. Aquesta gent ja venen amb una alta mentalitat, que també és dur canvis, dur coses, perspectives noves, de sembrar vinya, de sembrar sol, de sembrar allò. La competència de vinya a Menorca crec que m'ho serà favorable. La gent que ve a fer vi aquí són gent que venen amb uns coneixements previs, que tenen experiència, saben el que fan, faran un bon producte. Nosaltres, sobretot, el que volem, que no llevin la bona fama que està tenint ara el vi de Menorca. Tens els preus fets per tot, si no vens tu directament. Crec que això és un mal de tot el sector primari. Som els qui sempre ens ressentim més en aquest sentit. Posam tota la gran feina de tot l'any per elaborar un producte final i tenim molt poc benefici en quant a venda d'aquest producte. Ara es preu, segur que és asiòtic, que estigui tirat en terra. Això és bé. Això és indiscutiblement bé. Grans solucions no n'hi ha. No produir tant, llavors és d'acabar per vendre a un majorista, fer un poc menys i mirar de vendre a mercats, vendre a botigues, ara mateix amb el formatge. Bueno, sol passar amb tot. Quan hi ha demanda d'una cosa, pues, venga tothom a fer aquella cosa. I clar, fins que arriba aquí està saturat. El sector s'ha diversificat, s'està donant molta importància en el producte local.
Jo crec que hem de fer una passa més allà i és un producte local sostenible, si és que volen continuar tinguent una Menorca reserva de la biosfera. La gent està fent una, de cada vegada, pràctiques més sostenibles, que el producte que es treu és un producte molt bo. Te miris el cultiu, que te miris o bestiar o el que vulguis, però està tot anant cap a qualitats màximes i això crec que és molt beneficiós per aquí, perquè la gent ara es comença a decantar ja molt per comprar producte d'aquí. No es pot tancar el cant ni ferir prop, s'ha de mantenir sigui com sigui, perquè t'imagines que hi hagués una guerra, segur que no n'hi haurà, però si hi podia haver la gent de cada menjar, no se podia esperar que vingués un barco de Nova Zelanda carregat de vents, sinó que s'haurien de menjar vents d'aquí. Sí que es veu que, sobretot quan hi ha eleccions, es parla de sector agrari com a sector estratègic. Quan es governa, no sé fins quin punt el troben tant estratègic. Cada vegada és que es té més formació i te demanen hores de formació i te demanen títols i te demanen sempre. I si no en tens, tens que pagar un tècnic que t'ho passi. El que mos queixam quasi tots és el tema de burocràcia, permisos a l'hora de fer les coses, pues que siguin un poc més àgils. Sé de gent que ha intentat posar en marxa el negoci i per aconseguir permisos i per llicències ha estat anys. Amb aquest tema sí que hi ha feina a fer. A més, cada vegada sembla que t'has de tramitar més les coses tu, tens poc temps de sí. Pues t'estimaries més, potser si tens una estona lliure, estar amb la família o desconnectar un poc de la feina, pues tens d'estar, hauràs d'estar amb allò, no? Fer les coses més simples, amb poques paraules. Vull dir, no podem matar, els que estan fent carn no poden matar al lloc. Tot té una burocràcia, has de demanar una guia de traslado cap al matadero i després del matadero, que m'entens? Després sí, quan estàs al matadero allà t'ho embossen i sí que ho pots repartir. Però és un poc complicat. Exigències de tot tipus. Clar, que de cada vegada tot està més mecanitzat, més modernitzat, més controlat. És que arriba un punt que te sents tant i tan fermat de per tot que dius, bueno, fins a quin punt? Perquè jo el que volia era fer una vida senzilla i normal. Jo el que vull és en cuidar-me del camp. Massa lío, massa coses complicades. És que per criar un bé has de tenir un llibre de família de sa mare i el dia que va néixer quasi, i el dia que se'n va de sa finca i qui se l'endú i on va. Si qualcú me demana un bé, duré aquell bé a una casa convençut de que està bé. Quan xerram de mils d'animals a un puesto que no ets a veure, ets a veuen per càmera, pim, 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 passen tots, pum, pum, saps? És que no és el mateix. I clar, les normes són per tots les mateixes. Tot ha d'anar molt controlat, tot ha d'estar molt... Hi ha molt de papeleos, molt de... La gran burocràcia aquesta vegada te matxaca una mica, perquè quan tu no és de so... Reduir temes burocràtics. La burocràcia fa ralentir molt, molt, molt qualsevol procés que vulguem dur a terme i és el que fa que no puguem avançar tant com voldríem en el món del camp. El tema d'ajudes també siguin un poc més àgils. Moltes vegades he pensat que m'estimaria més que me traguessin impostos, per exemple, o que no que me donessin ajudes, perquè, clar, pel tema aquest, perquè és una feina més quan ve darrer. Però sí que hi ha ajudes, però aquestes ajudes venen en compromisos que els has de complir, perquè si no ho compleixes pots tenir problemes. Per exemple, que ho has de mantenir una sèrie d'anys, però i si no funciona? I ho has de mantenir sense que funcioni? Per no perdre l'ajuda o per... Les ajudes són per la finca o pels propietaris. Jo, no ho sé, hi ha ajudes que no sé qui ens posa, perquè a vegades no van allà on toca. Els qui reparteixen els doblers, que diguem, haurien de saber com ho reparteixen. Nosaltres, per exemple, aquí
cobrar una subvenció per ser ecològics. Però què passa? Tenim una hectàrea i mitja. Pues mos paguen 1.000 euros en l'any. I ja que tenen una finca ecològica, pues 90 hectàrees. Té ja 4 animals sueltos, per dir que té animals, i ell cobra pues 20.000 euros. I nosaltres que feim 10 hores de feina cada dia, pues mos paguen 1.000 euros. I jo crec que no s'hauria de pagar per hectàrea, sinó per quilo produït per hectàrea. Però bueno, vull dir això. Quasi segur que no canviarà, però bueno. Els polítics han de tenir en compte que hi ha una alternància i cada un pensa d'una forma i a vegades fan canvis d'una banda i canvis d'una altra. El camp no pot viure a després que dirà un o que farà salta, que farà salta. Això és una cosa que és a més llarg plaç. Això del camp és molt incert tot, és molt insegur. Sempre està subeditat en els temps, ha estat subeditat a tot, o a quasi tot, perquè el camp sembla que avui en dia és polític a tot. Els hi demanaria que fessin política agrària, la que ajudi en el sector segons el seu punt de vista, com a mínim que estigui definida. A partir d'aquí, jo hi puc estar a favor o en contra. Políticament, jo bueno, no soc ningú, però podrien apoyar un poc més en el sector primari. Hi hauria de vegades més gent que s'hi volgués dedicar i d'aquí vindria pues, això, que no hi hauria que importar tant de producte de fora, que bueno, les tonelades que arriben a entrar és un disbarat. Jo crec que una cooperativa que funcionés així quan toca també aniria molt bé per la comercialització de qualsevol cosa. Entre tots els pagesos, siguin ecològics o no, se n'han muntat de coses, però no sé per a què es perd, tampoc no han anat prou així com toca. És el sistema és qui ha de canviar més que persones concretes. Els polítics haurien de posar un pot les piles en aquest sentit per poder donar un pot d'ajuda, no en quant a subvencions, sinó canviar la manera de fer. No podem viure tampoc a base de subvencions dels estats, sinó que el que hem de fer és mirar de que el producte es valori i es vengui en el preu que es, per el qual està concebut. Amb polítiques que incentivin el consum de productes locals i no tant a l'engròs. Consumir molt a l'engròs fa que baixin molt els preus i els productors petits després tenim més problemes per poder competir amb aquestes grans produccions. El que necessitem són sortides, solucions que ens permeti fer feina al camp i cuidar-lo. I jo no sé si les subvencions són solucions. Jo no ho crec. Clar que ens necessitem, però el que necessitem és poder vendre el que feim bueno, a un preu bé, que estigui bé per tots. Si tenim que cuidar un poc el camp de Menorca, s'ha d'emprar, o sigui, s'ha de cultivar. Un banc de terres, gestionat per l'administració, que pugui donar terres a un pagès que té una iniciativa i la pugui tirar endavant. La llei agrària ho contempla, però si no s'hi fa feina, evidentment, això no es farà. Totes les terres tenen propietari, però es tracta d'arribar a acords amb la propietat d'aquelles terres. Quant és rentable és quan decideixes tu el que vols fer. D'aquesta manera, almenys ho podem cercar alternatives. Ens fa seguir endavant, perquè podem luchar, podem fer, podem anar fent. Si una cosa no funciona prou, pues, si no funciona, no funciona i cercam una altra cosa, que se'n poden fer moltes de coses a una finca. Amb que hi hagués tota l'illa de Menorca, produïguem verdura, hortalissa, fruita i carn i això, no n'hi hauria prou. Feina segur que n'hi ha. I després venda també. Jo crec que és molt trist que la gent d'aquí hagi de menjar carn de fora. Encara que diguin, no, és carn d'aquí que s'ha mort a fora, això tot... Això sona a una quadra. No té sentit. Que veig el futur, no. Ni tots els problemes que puguin passar ara, per exemple, la pandèmia, tot això, però això passarà, com ha passat moltes coses. La gent té que encoratjar el futur amb molt de ganes i amb molt d'optimisme i amb molt de sort. És que el futur se'l fa el mateix. Futur del camp o no? No. És que el camp són persones, saps? I són famílies. I si no és d'una manera, és de l'altra, però intentes tirar endavant.
són luchador, la meva dona també ho és, i perquè no n'hi ha d'haver de futur. T'ha convençut, no?